Bueno, bona vesprada. Moltes gràcies per la vostra assistència. Avui tenim la sala quasi plena. Eh, també reiterar l'agraïment, com no, a nova Fundació Mutua Levante per cedir-nos aquest espai i per gravar les, les xerrades que després estaran disponibles al nostre canal de YouTube, també. Bueno, avui us presento a Álvaro, eh, encara que no necessita molta presentació. Tinc avui el plaer d'estar de, de en diversos actes amb ell. Al principi deia que era una jove promesa, però ara el de promesa ja no està bé dir-ho, ara ja és una realitat. Álvaro no? és enginyer en geomàtica i topografia amb un expedient acadèmic brillant i per sort també és un apassionat de la història del COI i això ens ha vingut molt bé, als historiadors, jo sempre ho dic, perquè aquesta visió tècnica que té ell doncs ens falta moltes voltes. No? Ell va començar a donar-se a conèixer amb el projecte del COI en fotos que encara gestiona i que és una recopilació de, de fotos antigues enormes i que no sol és recopilar-les, sinó que també va oferint dades sobre elles molt interessants. I l'altre aspecte és el que combina la seva passió amb els seus estudis, que és, és la cartografia històrica, no? Al Coyana ahir està basant també el seu màster no? també, i està treballant encara amb, el tema i té el seu projecte Carto Alcoi que si no el coneixeu vos convide a entrar, busqueu simplement Carto Alcoi en, en Google i, vos apareix, i té recopilats diversos mapes històrics, diversos plànols històrics d'Alcoi. De, Bé, bueno, avui va parlar-nos de d'aquest llibre que en realitat no és un llibre d'Adrián Miró no però sí que el tenim gràcies a Adrián Miró perquè perquè el va recuperar i el va introduir i el va publicar és el que hi mitjans del segle XVIII un testimoni molt interessant perquè no tenim massa massa testimonis d'aquest moment. Eh, està el crònico del pare pitxer d'uns anys abans però que no és una font massa fiable, té, en fi, té moltes dades molt dubtoses i algunes que són directament falses, a banda de que tampoc parla excessivament del segle XVIII, i l'altra pot ser més pròxima, uns anys després està eh, l'Atlante espanyol de, de Bernardo Espinalt, que és un, té una vocació enciclopèdica, no? il·lustrada, i sí que té un apartat del alcoi, però tampoc diu massa, i, i la majoria es basa en testimonis anteriors. Este, per tant, és molt meritori este document del que ara ens parlarà Álvaro, encara que tampoc escapa d'algunes fantasies, no? les famoses làpides aixes visigòtiques o, o la increïble col·lecció de relíquies que tenia l'Església de Santa Maria. Però, sobretot, lo, jo crec que el més interessant és del, que ens parlarà ell, que és la, els aspectes urbanístics, veritat, i, i d'edificis i tal que es conservaven. No? Per tant, ell millor que jo vos, vos parlarà de tot això. Simplement recordar-vos que la setmana que ve tanquem de moment el cicle de xerrades amb la de Josep Lluís Santonja, el dimecres, eh, serà dimecres, Juan Botella-Censi i el republicanisme al Collà durant la crisi de la restauració. I a sols ens quedaran a setembre el recital poètic i la taula redona. D'acord? Bé, bueno, doncs, a més vos més, us deixo amb el Eh, hola, hola, vale. Gràcies, Lluís, per la presentació. Eh, gràcies de nou a la Mutua Levante per seguir-nos aquest espai per a fer aquestes conferències i gràcies a totes i tots per, per vindre i els que estan mirant per, per internet en directe i els que després ho veuran gravat. Bé, com ha dit Lluís, eh, avui parlaré d'aquest llibre, que no és en si un llibre escrit per, per Adrià Miró, però sí que el tenim gràcies a ell i va fer una xicoteta introducció. Eh, així tenim diguem, el que seria la portada de, de l'origen, perquè al final és una transcripció d'un manuscrit anònim de mitjans del segle XVIII. Aquesta eh, és la portada que tenia, la, la còpia que tenia el, el seu pare en la seva biblioteca, Enrique, Enrique Miró. Quan, I quan Adrián estava en París, el seu pare va faltar, però ell mateix diu que no li va prestar atenció perquè mi poca atenció per los temes històrics hicieron que me desinteressasse bastante. Aixina que va estar diguem, apartat de, del, seu, del seu repertori d'interès fins que bueno, sí que va fer alguna xicoteta ressenya en el Ciutat en l'any 59, en una secció que feia de, de bibliografia alcoiana, però no va ser fins a l'any 96 que Miseria i companyia va editar el pues, que és la transcripció d'este de, de document, que és es este que teniu, que teniu així. Eh, L'original poc se sap d'on ve, com he dit és anònim. Estava el manuscrit en la biblioteca, a la col·lecció de don Vicente Giner de València, que tampoc sé molt més d'este de, senyor. I mm, el seu motiu de ser podria ser un d'estos interrogatoris que es feien en el segle XVIII. Ell ho diu en la introducció. Diu, una ojeada ràpida nos haría pensar en esos interrogatorios que periódicamente eran pedidos por el gobierno central como resúmenes del censo y características de una ciudad, a efectos sobre todo de tributación. És a dir, passaven un llistat de preguntes als governs municipals i les contestaven. El que passa és que ell diu que aquesta teoria no, no acaba de vore-la perquè ell argumenta que posa l'autor massa Eh, consideracions personals, és a dir, parla en primera persona algunes voltes i ell considera que això no era típic d'aquests interrogatoris. Però jo no ho descartaria perquè si veiem l'estructura del, del que tenim d'aquest document, està estructurat en 33 punts, eh, com si foren cada un corresponent a una pregunta d'aquest interrogatori i parla de, de coses com, bueno, posades en negreta, les que més o menys tractarem en, en aquesta xerrada les poblacions del partit, entorn rural, doncs, la composi composició de l'Ajuntament, si n'hi ha passeig públics a, a la població, edificis sumptuosos, si té catedral o col·legiata, que així el eh, que no tenia. Entonces, no, no té molt de sentit que incloure aquest apartat en un, en un document si no és per a contestar una pregunta que, que s'havia fet en un formulari. Sinó que jo crec que aquesta tesi eh, aguanta aguanta prou. El que passa és que no he trobat eh, a quin interrogatori podria, podria correspondre. Vale, pues, comencem eh, en el que és el contingut d'aquest document i primer parlant de pues, eh, pues la primera pregunta que, que apareixia ahir, que era l'entorn, totes les poblacions que, que entraven dins del partit eh, d'Alcoi. I així en aquest pla de, també del segle XVIII, així tenim, tenim el no sé si el veieu ahí, en el círculo de Blavet. I les poblacions del, del, seu partit eren 10 viles, 4 universitats i 26 llogarets. I abarcava tot això. És a dir, molt més que el que serà la comarca de l'Alcoià, perquè arribava fins a Benidorm. És a dir, entrava doncs, les viles, que igual, eren els nuclis de població més importants, entraven Banyeres, Agres, Consentaina, Planes, Gorga... Benilloba, Relleu, la Vila Jojosa i Benidorm a més de les universitats que eren Muro, Beniarrés, Lorxa, Sella i els llogarers que no vaig a dir-los perquè són un muntó. De l'entorn rural, aquesta vista aquesta vista d'alco que ja la va utilitzar Lluís en la seva xerrada que és de, de Cabanilles, del botànic Cabanilles, quan va passar per ací, 1793, uns 40 anys després de on està situat aquest, aquest manuscrit, està vista des de lo que era l'ermita de, de Sant Antoni. El que és el, el, poble és molt esquemàtic, però sí que apareixen pues, el campanar de Santa Maria o el de, o el de Sant Francesc. I els massos, també un poquet eh, il·lustratiu de, dels de voltants. Pues, de l'entorn rural, eh, aquest autor destaca el carrascar de la Font Roja, i ho descriu com un milagro de la naturalesa per lo fèrtil que se demuestra. De la Serra Mariola destaca les herbes medicinals i també fa referència doncs, a les fonts, sobretot la del Molinar i la del Barxell, que de la font de Barxell, doncs, com tots els autors d'aquesta època, doncs, repeteix el mite este de que que passava 14 anys en sequera i 14 anys que brollava aigua, o 7 anys i 7 anys, que això doncs, es va repetint d'un autor a l'altre i, i doncs, ja està anys després es va continuar propagant. A part d'això, doncs, com ha comentat Lluís en la introducció, doncs, també repeteixen els mites de les làpides eh, visigòtiques i del CID que es van trobar en, en les muralles en algunes obres de renovació i que ja en el segle final del XIX o principis del XX ja estaven eh, desmuntades pels historiadors. A més, també eh, repeteix el mite de que el barranc del 5 es va formar pel, pel terratrèmol que va succeir quan, quan Jesucrist va morir en la creu i que va passar una expedició de, no, no recordo aquí, qui, a medir eh, l'amplària del barranc i a veure si trobaven eh, justificació per aquest mite. Doncs pues bueno, <laughs> que així també entraven eh, mites i llegendes a més de dades de població i, i de més. Es comptaven 34 ermites en tot el terme municipal. Quatre d'elles estaven a càrrec de, de la vila, les altres eren particulars, de masos, desperdigades pel terme. Estes quatre eren la de Sant Roc i Sant Sebastià, on ara està el, el centre comercial del Zamora, la de Sant Cristòfol en, en la Creu, Sant Antoni i Santa Bàrbara, i la Puríssima Concepció i Sant Felip Neri, que és la, la Font Roja. I una de les preguntes que suposadament estava en aquest interrogatori era si la població tenia una alameda o, o paseo público. I la contestació resumida és que no hi ha en el continent d'aquesta villa alameda destinada, pues todo su contorno es un público paseo. Y tan divertido y recrea solo al mirarle cuanto más al pasearle. És a dir, que no, no feia falta un, un parc públic perquè tots els voltants ja eren això. Vale, I ara ja passem a el que és el el que em vaig a centrar-me en aquesta xerrada, que és l'interior de de la població. Això és un, un pla el que he reconstruït jo a partir del treball que ja vaig fer pues, ja fa cinc anys a partir del, del llibre de la Peita, pues, reconstruint a partir dels propietaris i, i les afrontacions pues, un poc com podia ser el Plan d'alco de 1669, però que ara els últims anys he estat eh, ampliant i millorant a partir dels protocols notarials analitzant pues, doncs, escriptures de vendes, herències o carregaments de censals. I això ha permès, pues, doncs, primer, omplir els buits que quedaven de, del llibre de la peita, perquè de quatre llibres que eren només va quedar un i n'hi havia que fer moltes suposicions, però, a més, eh, ampliar-lo en el temps. És a dir, ara, en 1753, que quan està situat aquest document, pues, doncs, podem tindre una, una idea bastant precisa de com era el Plano del coi d'aquella època i el primer que ja anem a fer és fer un repàs al recinte murallat. Anem, eh, bueno, el plan està orientat cap al nord, és a dir, ara hem fet zoom a lo que és el, la part alta d'Alcassares, eh, la penya al bon humor i demés. Així, tenim lo que era el portal del castell, que des de l'època medieval, des del principi de la fundació d'Alcoi, va ser per l'entrada principal de, de la vila. Eh, ara recentment s restaurat la torre portal de Cosentaina, eh, la majoria de les restes que es veuen són de la fortificació del segle XIX, no d'aquesta. Així tenim el que és una recreació del, de l'aplicació que va fer Turisme fa uns anys de les muralles d'Alcoi, de realitat augmentada, doncs una, un possible aspecte d'aquesta torre portal d'entrada. Eh, encara que eh, no tindria aquest aspecte, perquè 1753 és el document, però en 1754 eh, l'Ajuntament va decidir eh, tombar la Torre Portal i obrir un forat en la muralla perquè estava en ruïna. És a dir, que estava en aquell moment a punt de, de desaparèixer. I un poc més enllà tenim el que, que era la Torre de Fraga. Aquesta eh, torre eh, tenim una imatge, bueno, tenim algunes imatges de com podia haver sigut eh, quasi en total seguretat, perquè seria aquest edifici d'ací. Això que estem mirant és diguem, el, el promontori este que n'hi ha baix de la penya del bon humor i aquest edifici estaria en el que és el pati d'allí. Eh, segurament fora això perquè ja en els planos del segle XIX encara apareix nombrat com a torre de fraga el, el carreró este d'ací que donava pas en 1875, es diu Callejón de Paso a la Torre de Fraga, i a més l'aspecte que té és molt semblant al que tenia la Torre de Navalora quan, abans de descobrir-la, que estava integrada com una, com una vivenda, una planta més o menys quadrada, i a més, a més la posició és bueno, clarament privilegiada perquè des d'ahir té diguem, com, com una eixida que, que permetia veure eh, un àngul molt bo. Eh, en aquell moment, la primera meitat del segle XVIII era de, de Josep Botella, tenia un pati eh, a la part frontal, a la part d'entrada, i, que aquest corral. I també per aquesta època doncs, es van construir algunes de les cases, així, en el que ara és el, el Mossèn Rafel de l'Ave Maria, i on ara està l'edifici de, de la penya al bon humor. Si ara anem un poc més cap al sud, així tenim per un costat el portal de la plaça, que estava eh, a l'inici de la baixada cap a Buidaoli i del qual tampoc tenim cap registre. I la Torre Navalora, que lògicament sí que coneixem més o menys com era, així Tenim una foto de quan començava a descobrir-se, ja es va fer alguna actuació, però encara estava eh, integrada en, en les vivendes d'aquella zona. I el nom de Torre Navalora precisament seria d'aquesta època, del segle XVIII, finals del XVII, del perquè és, sabem a partir d'aquests protocols notarials que l'edifici, la casa, la vivenda i els corrals que componien aquella, aquella torre eren de Josep Valor, i la seva dona, Elisabet Berenguer, que quan va faltar Josep Valor, doncs aquella era la viuda de, de Josep Valor en quasi tots els documents, que seria l'Anna Valora. Té tota la pinta que seria aquesta l'Anna Valora, si és que no fora de, de alguna, la dona d'alguna avantpassada de Josep Valor, que també podria ser, però tenint en compte que les referències són sobretot de, de documents d'este de, de segle per a, per a aquesta torre, tant d'aquest document com del crònicon del pare Pitxer doncs té prou sentit que, que d'ací vingui aquesta denominació. I el carreró, tampoc es deia carreró de les comèdies, perquè encara no, no hi havia eh, casa de comèdies, de fet. El, un dels apartats d'aquest de, interrogatori era si hi si havia cases de comèdies o juegos públics, i dice que no. Pues uno i otro se prohíben totalmente con graves penas por el corregidor. por evitar disgustos, inquietudes y ofensas de Dios. Y únicamente se permite el ejercicio del juego real de pelota en, en trinquetes señalados. Y en casas visibles, juegos de diversión como el ajedrez, revesino y otros semejantes. Lo que da motivo a que sus vecinos son muy devotos de oír misa, visitar las iglesias y oír sermones. Pues, ¿eh? <laughs> eh. Així, a l'altre costat tenim el portal de Penàguila, abans de la baixada del carrer Sant Antoni, per el paredó de, de, bueno, de les Carmelites, de Gisbert i Merita, eh, del qual tampoc tenim registre gràfic. bueno, així tenim de la mateixa recreació de, de l'aplicació de realitat virtual, com podia haver sigut la Torre Navalora. I ara passem a lo que era el, el Raval Vell. Eh, l'entrada principal al, al, Raval Vell era el portal de Riquer, que en un primer moment era també torre portal, però ja en el segle XVIII, abans de, bueno, de, de, la ruïna després de la guerra de successió i de més, es va obrir eh, un forat en la muralla, que és el que avui es coneix com, com l'arc de, de Sant Roc. Això és la recreació en època medieval de, de, lo que seria la torre portal, vist des de fora, i això és el, bueno, la imatge que tenim ahir en el logo del CAEA, que s'ha vist mil vegades, de, de l'art de, de, Sant Roc, que era la, la, nova eixida que es va obrir eh, ja en el segle XVIII per, a, per allà. I fixeu-vos també que encara no n'hi havia cases en el que era el carrer Sant Roc. Així n'hi havia un hort en una bassa i, bueno, i una vivenda que estaria pegada a la muralla. Perquè el, sempre s'ha dit que el barri del poblet el que es coneixia com el barri del Poblet eh, seria el carrer Sant Roc, el, el que es va anar edificant a l'eixida de la muralla. Però és que mirant el, els protocols notarials, els establiments de solars, les vendes i demés, realment el barri del Poblet es referia a tota aquesta zona que també va, va quedar arruïnada després de la guerra de sucessió eh, i es va edificar i això no s'edificaria no fins a doncs, crec que va ser 1760 aquesta dècada més o menys però bueno, com després tornarem a fer recorregut per aquesta zona ja parlaré oh. després teníem una eixida a la muralla al postic al final del carrer de la Verge d'Agost que doncs, era també un, un, portalet en la muralla unes escaletes per a baixar al barran de Nayoba pero no tendré que pegar toda la vuelta para ir a, a lo que era el camp, porque todo lo que hoy es el terrer y demás, eso era en terrenos de horta. Y en la guía Vicedo de 1925, eh, menciona que el recuerdo del antiguo postic es a un día, a un, a un, hoy en día una casa situada en este punto, sobre la que pesa el gravamen de dejar pasar por su escalera a todo el que necesite bajar a la calle de San Roque. Es decir, que esa baixadeta eh, va a durar por años. i per així vaig tenir la torre de... Bueno, que en aquell moment coneixien com la torre de la Barbacana, que és la que avui encara està la, en la placeta de les Xiques. Bueno, i el tram de muralla eh, adjunt. De nou, així tornarem un poc més avant. Eh, L'altra eixida de, de la vila, eh, l'eixida cap al sud, era el portal de Sant Nicolau, que estava situat eh, a l'altura del carrer La Cordeta. Eh, este portal, bueno, i tot el tram de muralla que n'hi havia des de la Barbacana, fins així, passant per, per darrere la plaça d'Espanya, fins a enllaçar en, en el que era el recinte original, eh, menciona aquest manuscrit que, faltava muralla per molts, per pues, costats. Diu, sin embargo, no està murada en algunes partes, por haberse desmoronado en tiempo de los terremotos, del famós terremot de 1620, y demolido parte por orden de su majestad, don Felipe V, que gloria haya, en el año 1710. És a dir, que gran part de les muralles que van eh, protegir el Raval Nou, que havien creixent que fins al moment de la guerra de sucessió eh? es va protegir en aquest motiu, després de la guerra es va ordenar que es demoliren pues, pràcticament totes. També teníem así, un portalet al final del carrer Sant Francesc, que no ho menciona aquest document, però sí que ho he trobat en documents, en els protocols notarials, sí que, sí que es fa menció. A veure. A veure. Vale. I més o menys això seria el repàs per les per les portes de la muralla, les entrades a, a la vila, el recinte amurallat, eh, en aquell moment. En ja he dit, faltaven molts trams doncs, perquè s'havien caigut al riu. Després també mencionarem alguns exemples de, de problemes en aquest sentit. Però bueno, ara anem més en detall en el que és el recorregut per l'interior de la ciutat. Comencem com antes, allà en, en el que ara són els Jurgats, la placeta de la Mare de Déu, eh, i aquest edifici, com també segurament coneixereu, era l'església parroquial, en aquell moment fins que no es va construir la de Santa Maria, on està ara, eh, allà és on estava l'edifici. I el, el que és la, la porta d'entrada d'estil de, romànic doncs és un vestigi d'aquella església doncs de finals del segle XIII, de, de, pràcticament de la fundació d'Alcoi. I la descriu, Diu, únicamente tiene esta villa una parroquia, con siete capillas a cada colateral, muy a lo antiguo, dedicada a María Santísima. Tiene una suntuosa capilla dedicada a Nuestra Señora del Rosario. El campanario es muy a lo antiguo y a lo salomónico, pero queda ataviado con cinco campanas, las dos de toda magnitud, las dos más que medianas, y la otra mediana, y una pequeña, que se ha de colocar en la torre del nuevo templo que se dispone, como queda dicho. Bueno, eh, bien que una de las campanas y sí que naval a la nova església. Darrere de, de l'església doncs, estava la casa, la casa Badia, que també es menciona en, en els protocols notarials. I d'enfront, el que era la capella en aquell moment de la cofradia, que en aquell moment estava canviant de, de nom, abans era com de Nostra Senyora de l'Assumpció, que es fa referència en el llibre La Peita, però allò estava canviant de, de, nom. I al costat, una fonda, Casa Mesón, com deien en aquell moment, Eh, que tenia darrere un corral, doncs en, en aquesta illa de cases que donava per darrere el carrer de, de Santa Bàrbara. Si anaven, si anaven d'aquesta plaça, que per cert, així no menciona que estigués al fossar d'enfront, però devia estar, només diu que n'hi ha una plaça, que és la plaça de l'Iglésia Parroquial, que devia ser eixa pues, però bueno, ahir estava el, el fins que no es va traslladar a, a l'església nova. Pues, anant d'este fosar a lo que és la plaça la placeta del Carbó actual, pues, trobaven les, els edificis, les cases senyorials de, de, en aquell moment Miguel Galiano i Josep Jordà, eh, que són pues, el Museu de la Festa i el, i el Casal. I, I és curiós perquè en els protocols materials eh, trobem que la casa de, de Jordà, que és la que està més, més avall, fins feia no, no molt estava formada per dos immobles separats, un que era dels Jordà i un altre que era de la família de Giner. I que Vicente Giner li ve en la seva casa a Josep Jordà el 14 de febrer de 1749 sinó que no seria tampoc descabellat pensar en aquesta època com el moment en el qual igual es va construir o reconstruir eh, aquesta casa, perquè s'agregaria la parcel·la del costat i podria ser que aquest, aquests immobles pues, dataren d'aquella època. Vale. Anem a la, plaça, a la placeta del Carbó, la plaça major d'aquell moment, i tenim l'edifici de l'Ajuntament, el Museu Arqueològic Actual, i diu... Las casas del Cabildo son las más suntuosas y vistosas de estos reinos, todas de sillería fuerte bien labrada, descansando parte sobre una lóndiga de cinco lunas, formada sobre columnas marmóricas muy gruesas y vistosas, y una nave muy capaz para el pósito de trigo y por remate un suntuoso capitel en cuadrángulo y por dentro se adorna a forma de media naranja sobre la escalera principal que la gobierna. Bien, igual también no estaría porque un poques de calles después van a tener que hacer una actuación de obras de urgencia porque estaba cayéndose, pero bueno. A mes en el mateix edificio estaba la presó. hay en la villa tres distintas cárceles, todas tres construidas en el ámbito de las casas de cabildo. con título La una de ordinaria, la otra los calabozos y la otra dicha de las mujeres. Y en en dicha dicha plaza estaba el hospital también, que estaría en el edificio en en aquel cantó, digamos Puçanja al carrer Major eh, a l'esquerra, y diu que únicamente hay en la villa un hospital dedicado a Nuestra Señora de las Nieves y Santo Tomás de Villanueva es capaz tiene su asistente y mayordomo para cuidar y lo practican con la mayor rectitud. Y tienen en una de sus cuadras un hermoso oratorio dedicado a Cristo crucificado y San Miguel. Passem ara un poquet més cap al sud, a la part on s'estava construint en aquell moment l'església parroquial, que és este solar que tenim ací. Eh, aquesta construcció havia començat en 1723, on s'havia aprovat, ja s'havien demolit 22 cases que estaven en tot aquest recinte, el que avui és la pròpia església i la placeta del, del fossar. En 1725 es va demolir aquesta torre portal que n'hi havia ací, que era l'entrada en època medieval a la vila pel carrer Major, que es deia el Cobertís de Sant Cristòfol. I en 1766, Ya se va a acabar de demolir pues, la resta de la muralla que tancaba Perasí y, y la torre de, de Nuestra Señora del Carmen o de Sagadins. La parroquia se va a inaugurar en 1768 y la describe de la segunda manera. También es un tuvo edificio, un nuevo templo que se está disponiendo y está a punto de cubrir, con tres naves y tres puertas en el frontis, dos a las colaterales y dos al trasagrario, con un cuadrángulo cimborrio de toda magnitud y su torre a seis esquinas. Que según planta y nivel contendrá en altitud 240 palmos, que serían un 56 metros. Y en ellas se han de poner seis campanas mayores y la del reloj, de toda magnitud. La portada mayor forma de altar con seis columnas jaspeadas y atrio correspondiente. La Virgen María con su nicho y la adornan los escudos de armas del rey y de la villa con los cuatro patrones principales y nueve imágenes de santos. Labrados riquísimamente, de piedra marmórica. con su sacristía, archivo, trasagrario, capilla de la comunión, de lo más capaz y lustroso que pueda encontrarse. Eh, bé, tenia bona pinta, <laughs> eh, tenia una idea molt bona de com, de com anava a ser aquesta església. De fet, va costar molts anys de, de construir. Així, en la mateixa plaça de, del Fossar, N hi havia un forn en el cantó que baixava del de carrer del Carme i aquest forn és el mateix que en els terratremors de 1620 es va afonar i va causar una tragèdia, va causar morts i ferits i que en aquesta foto de principis del segle XX pues, es veu, seria aquest edifici d'ací en una fisionomia també que segurament fora la d'aquella època. Ara, lògicament, l'edifici que hi ha ara és, és diferent, és, és, nou de, de principis del segle XX. I abans parlava del, del portal de Penàguila que el tenim així baix i l'aixida cap al portal de Penàguila eh, va ser conflictiva en el sentit que va provocar molts problemes per, per ruïnes, per eh, desprendiments, eh, la vessant aquella ja era molt, molt inestable. Ja en el 1736 eh, la torre de la Covil que estava en, aquest, en aquesta vessant d'ací es va haver de, de tombar perquè anava a caure-se en 1744 eh, ja estaven en un, en un pleito en els, en els propietaris de, dels horts d'ací darrere, que per, per fer-se una idea, aquests horts d'ací de Sant Pere, Gisbert, són el que ara és el pati del, del Col·legi de les Carmelites. Però pues, això ho expliquen en l'article que he fet en guany per la revista de, de Wally sobre el paredó d'ahir de, de, darrere les Carmelites. I és que Estos sols utilitzaven l'aigua per regar i clar, l'aigua anava filtrant i heu vist com és el, el desnivell que n'hi ha ahir. Pues, a poc que introduixes aigua ahir, el riu per, per baix també anava menjant-se el terreny. Pues, ja en aquella època es donaven comptes de, de que això podia suposar un problema. Eh, li van tancar l'aigua a les, les fonts tancades d'estos de, de propietaris, que a més eren dels propietaris més benestants d'aquella època, doncs es van prohibir des de l'Ajuntament que, que regaren els el seus horts. I en 1754, a més a més l'època d'aquest llibre, eh, el, el camí de Penàguila que baixava de, del portal ja estava en ruïna i ja s'obligava a baixar des del carrer Caragol. Imagina que en aquell moment farien el traçat per a, per a baixar des d'ahir. I així veiem en, en la imatge el, lo que eren les últimes restes de, de l'or d'Esmerita, de, eh, en els arbres, tot el jardí que n'hi havia ahir darrere. Hi ha ja, la foto de, de principis del segle XX. Com veieu també, doncs, en carrer major pues, doncs, era la, la majoria dels de, de cognoms eh, nobles d'aquella època, Gisbert, Sempere, Puigmoltó, Merita, Almúnia, Margarita, Margarit també estaven un poc més cap allà, però bueno, aquesta era una zona ja més, més noble. I per així dalt tenim el que era la capella en aquell moment de, de Sant Jordi, eh, que tenia aquest aspecte, era, era aquest edifici, i així pues, doncs, aprofite Pero, Yechir, ¿cómo es la descripción que fa de, de las festas? Porque también es curioso. Dice, por función grande y vistosa reconoce esta villa la que celebra anualmente los días 22, 23 y 24 de abril, acordando la feliz victoria que los alcodianos lograron contra los moros, auxiliados de San Jorge Mártir, su patrón, en el año 1276. Forman dos compañías de arcabuceros, la una de cristianos y la otra de cristianos vestido, vestidos de moros, y dos compañías de caballos con la misma uniformidad de vestidos, con sus capitanes y demás oficiales. Capellán, que representa al venerable Mosén Torregrosa, eh, con su bisarma, papas y embajadores. Al son de trompas y cajas y todo estruendo militar, por la tarde del día 22 hacen los oficiales su público paseo por la villa y en la noche luminarias, castillos y otros fuegos artificiales. Y en el día 23 por la mañana y tarde acompañan la procesión a la Iglesia del Santo y después se pasan formados a punto de batalla a la plaza principal de San Agustín, en la que se escaramucean según arte militar. Por la noche repiten las luminarias y fuerzas artificiales. Y al amanecer del día 24, estando de asiento los cristianos en dicha plaza, guarnecidos de la villa artificial y castillo del Puche, que se forman, entran los moros como avanzando por la calle de San Nicolás y enviando su embajador a los cristianos para que entreguen la villa y dicho castillo, negándose a ello se publica la guerra. Y entrando los moros por la plaza en avance, ganan el castillo y retirándose los cristianos a la villa artificialmente dispuesta. Avanzan a ella los moros, y a este tiempo aparece sobre los muros San Jorge a caballo, circuito de gloria y ángeles cantando la victoria y echando lanzas y dardos. Retiran a los moros hasta que se encastillan en el castillo del Puche. Fíjense que en aquel momento eh, lo que es la aparición era a, mitad de, a la mitad del día, y les diferenciaba lo que era el castell de la vila. Es decir, en un primer momento, guañen los moros el castell, es cristians Estanquen en la vila y es cuando los moros traten de pasar del castell a la vila cuando se aparece San Jordi y, y es rebuche. Y después eh, los moros encastillan en el castillo del Puche, eh, bueno, entran en una carroza, se aposentan sobre un tablado bien dispuesto, forman sus saraos. Eh. a mediodía hacen comida real, y por la tarde, saliendo los cristianos de la villa, dando vuelta por la calle San Nicolás para entrar en la plaza, envían al castillo su embajador para que, le, para que se la entreguen. Negándose a ello los moros, se publica la guerra y en forma de batalla avanzan los cristianos y se les rinden. Y después el que feyen era agarrar a los moros, en, nugas en una corda, durlos a, en al, de la iglesia de San Jordi y hacer... En fins es que... ¿Cómo ponían? Eh, como van cruzando las hileras de soldados arrodillándose del, delante del santo, dan libertad a los moros y con triplicada salva de unos y otros, con vítores y aclamaciones de todo el pueblo, se concluye la función. O sea, ellos portaban la de, de l'església la iglesia y, y todo bien. Yeah. I just al costat de l'església de Sant Jordi pues, també l'església i el convent del, del Sant Sepulcre, que així veiem pues, una imatge de, de anys 20, de, del, segle, del segle XX. Vale. Passem a una zona que en tot el treball que estic fent de reconstrucció eh, és prou curiosa, que és el, tot l'espai que n'hi ha des de la, que era la placeta de Sant Jordi davant de, de l'església fins a les carnisseries, que és l'inici del pont de Sant Jordi. I és curiosa perquè aquestes carnisseries segurament estarien instal·lades en el que va ser la torre portal d'entrada a, a la vila, perquè la muralla de la vila original tancava per ací, més o menys seguint l'alineació del carrer de Santo Tomàs. Eh, després es va ampliar el Raval Vell i va quedar incluïda eh, dins de lo que era la, la vila. Però eh, aquest punt d'ací si era l'entrada en aquell moment, perquè ja en aquest document sí que diu «La puerta de luna sobre el barranco del Valle de Sant Jorge, cubierto de magníficas obras sobre las que descansan las carnicerías». És a dir, que segurament l'obra seria la de la torre portal d'aquell moment. I en els protocols notarials també es fa referència a un pontet de les carnisseries, que no sé si es referiria a un, un pontet per a creuar per terra o a un, un pontet en, en mode de, de portal d'art. I també és curiós que en les demolicions d'aquestes de, cases per a construir el, el pont de Sant Jordi, eh, així veiem que és l'embocadura de, del pont, en... es fan les descripcions de les finques de Sant Miquel número 2 i número 4 I... i, es fa referència a un sòtan abovedado que ocupa part de, de la casa i part de la plaça de Herreros i calla Sant Miguel dando accés al mismo una galeria subterrània que parte de la casa número 4 de la mencionada calle i que terminava en un pati descubierto recallent al ribazo del Barxell. I si vos fixeu en, en lo que era l'aspecte d'eixer de soterrani, són arcs eh, d'estil de gòtic apuntats. És a dir, que té tota la pinta de que tota l'obra que n'hi havia ahir era part de la muralla medieval d'aquell moment, que s'ha perdut tot, lògicament, en, en l'obra de, de, del pont de Sant Jordi, i ens queden només aquestes pues, fotos i les referències indirectes que podem traure. A més, eh, darrere, diguem, al costat de l'entrada del carrer Sant Antoni, hi havia com un carreronet, que es, es deia el trinquete de les carnisseries, que va desaparèixer a mitjans d'aquest de, segle XVIII, però que també és curiós perquè dins n'hi havia com un... Es descrivia així en, en, un, en una venda de, de la casa. Diu, una casica con dos vueltesicas y una entradica o saguán pequeño que hoy está arruinada. Antiguamente trinquete de los tejedores. Solía ser baños. Una referència també curiosa. un trinquet, un carreró que donaria per darrere a aquestes carnisseries i en el qual antigament n'hi havia uns baños, uns banys públics. I també n'hi hauria un, un, un portalet de, de Sant Marc perquè el, el tram de carrer Sant Antoni que començava d'ahir es deia carrer de, de Sant Marc que en 1793 encara es menciona el portalico de Sant Marcos i també recordava eh, Antonio Valor en un article en 1933 parlant de la desapareguda placeta de Sant Jordi doncs a partir de totes les demolicions que es van fer de Allí cerca estaba el viejo muro de San Marcos, donde, según reza la tradición, se apareció San Jorge. Y recordando aquel hecho, había colocado sobre la pared un cuadro pintado sobre azulejos, representando la aparición, con figuras e inscripción, todo muy siglo XVIII. O sea, que toda esta zona eh, era el límite de la muralla original de, de la vila, el, el portalet de, de San Marcos, ahora está la, la placa al costado de la iglesia de San Jordi, que no, no está bien posada ahí, la, la referencia estaría así bajo. I, a més, una de les torres de la muralla que estava al costat de l'església de Sant Jordi, que es coneixia com la torre del, del rellotge, eh, no es coneixia d'aquesta manera perquè va ser 1445 on es va decidir instal·lar el rellotge públic de la vila en aquesta torre. Eh, I la menciona el, el document anònim i diu «Anexa a dicha iglesia de, de Sant Jorge està una torre quadrada muy capaz, de 200 palmos d'elevació, de 46 metres» jo crec que igual podria ser un poc exagerat, en on està l'artifici del reloj de la villa, i per remate una campana per tocar les hores de magnitud de cerca de 100 quintales d'arrobes. Ja a finals del segle el, el rellotge ja es va traslladar a la plaça de, de Sant Agustí. Però bé, ja dic que és un, és un, un racó curiós, a més perquè no aconseguís fer el, el puzzle correctament, perquè és molt contradictori, eh, però és molt, molt interessant. Eh, ben a prop estava la casa del, del Delme, del Diezmo, que això sí que es conserva encara, en, en part, segurament ocuparia fins al carrer de Sant Tomàs, i de nou és pues, un vestig segurament del Palau eh, Senyorial, dels contes de, de Terranova i de més, però que es va continuar utilitzant i també fa menció. Diu, és edifici suntuoso, la casa real del Diezmo pues és obra molt magnífica, con les estàncies o naves a forma de temple, i la manteneu su majestat de les seves pròpies rentes i seu propi interès. Pues estan en tenim. I al costat del del, del delme, on ara ni ha uns edificis, bueno, els que queden de deix a par de, de ahí que miren cap al riu, en aquell moment era lo que es coneixia com el mirador, que era pues bàsicament el barranc, tal qual, i ni havia una tàpia que es va a haver de reconstruir de, un any abans de que es va redactar aquest document, perquè, a part de que es va, la que existia estava derruïda, eh, bueno, Dàvila Linares ho menciona. Diu que dio lugar a un accident en el que un niño murió al despenyar-se en aquel lugar. Pues Imagineu-vos la caiguda que n'hi havia des, d'allà. Bé, per aquesta, per aquesta zona també trobem eh, cognoms importants. Pues els Asensi, que tenien un edifici que devia ser eh, ben important, típic senyorial d'aquella època, es merita que encara està l'escut, encara que la casa és, és més recent, eh, en, en el cantó en Embaixador Irles, el doctor Gisbert, el Sant Pere, eh, aquest primer tram de, dels carrers de Sant Jaume, Verge d'Agost, doncs serien també... Eh, bom, tenien prou d'estatus. I ara tornem ací. -sí. Com he mencionat abans, el poblet era més bé aquesta part del carrer de la Puríssima. És a dir, una vegada es passat el, el portal de, de Riquer, la Puigadeta d'Ixa era el que es coneixia com a barri del poblet. Eh, va començar en 1724, quan es va establir a Vicente Reig eh, un solar al costat de la Torre Portal, és a dir, serien aquestes primeres cases d'ací, perquè estava arruïnat per la guerra i l'Ajuntament va considerar que era convenient que es construir allí per revitalitzar, diríem ara. Eh, el mateix va passar en les cases de l'altre costat. I un poc més amunt sí que n'hi havia una torreta, la torreta de, de Sant Jaume, que la menciona inclús en, en aquest document, Torre de Sant Jaime, però devia ser més xicoteta. I aquesta també trobem referències en els protocols notarials perquè en 1739 es va vendre una casa comúment dita la Torrica de Sant Jaume. Qué linda por un lado con casa de Tomás Pérez y con el pórtico donde está el santo. O sea, pero así estaría la la imagen de de, de Sant Jaume en en aquesta casa d'ací en el cantó, y así la la torreta, que pero así sí que es es conserva como un chico de tram de lo que sería la muralla de aquel momento, que es veu al costat del del pont de Sant Jaume de ahí de Correus sí que sempre es, es diu que n'hi ha un, un tros que podia ser que corresponguera en, en la torreta o el seu, els seus, els voltants. I un poc més, més amunt, passant el postí que he mencionat abans, estava el, el tou de, de l'Andana, que es va conèixer últimament. I d'aquesta també tenim la referència de quan va sorgir, que va ser en 1733, quan l'Ajuntament va concedir a Miquel Casa, que era el, el propietari de la casa, valga la redundància de, que estaba ahí, para extender su casa hasta la muralla que llaman del Postic, dejando bajo de la habitación que hiciere, pórtico capaz, para el tránsito de cargas y demás que se ofreciese pasar por aquel sitio, y con la obligación de, de sustentar y conservar dicha muralla en el estado que al presente se halla Bueno, eso sería el, el carrera purísima del Poblet, ya eso es el Tau de la Andana. Pues, imagineu abandonar la potestat d'ampliar-ho per ahí, però deixant un pas inferior per a, per a la muralla i al costat eh, també més o menys en aquesta època es va construir un forn que encara perdurava sí, veieu que no sé si es veu molt bé però sí que diu orno però aquest forn datava també de mitjans del segle, del segle XVIII i una altra cosa curiosa que vaig trobar fa no molt és que igual que existia aquest tou de l'Andana, igual podia haver existit un altre darrere del carrer de Sant Agustí, és a dir, a l'altra eixida de la placeta de les Xiques cap a la placeta de les Gallines, perquè n'hi ha una petició ja del segle XIX que diu en la casa número 32 del carrer de Sant Agustí, cuyo dorso sale a la plazuela del portal nuevo Callejón de Sant Benito, vulgo de l'Andana, y como desde que se mandó quitar el arco que llamaban tou le faltó a la casa el apoyo que la sostenía ha venido arruinándose. Claramente no es refería al tou de la andana, es refería a una de estas casas de así baix. Es o sigui decir que igual ni havia més d'un tou que no teníem que no Y un altre racó curiós que trobem encara en el segle XVIII i que s'ha perdut completament, és aquest carreró que anava paral·lel al carrer Ambaixador Irles y que comunicava el carrer San Agustí en el portal de Riquer. Eh, això té sentit, perquè sempre que s'ha fet algun estudi del Raval Vell, de les parcel·les, de la morfologia, sempre s'ha vist que el, aquestes illes de cases tenien una amplària, però després les altres eh, més del doble. I en un traçat eh, ortogonal, planificat i ben pensat, doncs, no acabava d'explicar-se, però és que sí que existia un altre carrer paral·lel que més o menys Eh, feia aconseguir l'amplària d'esta illa en l'amplària que, que, que tenia la, la illa d'ahir. I tenim referències d'este carreró, doncs, per exemple, en 1725, a Agustín Reig, se, se l'establece per ensanxar su casa un callejón que hi ha cerrado a la mitad de la calle que vulgarmente llaman el postic, entre su casa y la de Francisco Valls. I en 1755, Pedro Macià, ven la seva casa, que estava enfront en de la d'Agustín de Reig, y tiene anexo un desaguadero callejón cerrado. O sea, que está claro que ahí ese carreró existía y es va eh establecer los propietarios les escais colindans, pero això va a acabar desapareixent. Ahora, vean que el sím de lo que era la muralla de, del Raval Vell per la placeta del Portal Nou que el portal nou, perquè quan es va començar a fer el, el Raval nou pues doncs van haver d'obrir en la muralla una eixida, que és la placeta de les Gallines. I en aquesta mateixa placeta n'hi havia un, un, oratori. Eh, si veieu, pues, doncs més o menys a l'altura del carrer Barbacana, l'edifici que n'hi hauria d'enfront, pues, doncs era l'oratori de Nostra Senyora del Portal Nou, que també troben referències en els protocols notarials. Eh, es va vendre aquesta casa d'ací, de, de, l'última del, del carrer de l'Escola i diu que parte de la casa descansa sobre tres arcos que formen el pòrtico oratorio de Nuestra Senyora el Portal Nuevo i el zaguano entrada linda con dicho oratorio pues está colocado y fijado en la pared del lienzo y altar de Nuestra Senyora. Eh, bueno, a més d'aquests oratoris sí que n'hi ha deu oratoris més dins de, de, la, de la vila que sí que es menciona a tots el, el, el document este. Bé, I el carrer de la Barbacana també va ser un carrer que va sortir eh, pràcticament en, en aquest segle XVIII. Sí que n'hi havia alguns edificis més de la part eh, superior, però va ser a partir de 1725, quan a Jacinto Macià que es, se li va establir la torre de la Barbacana, que és la que ara dona a la placeta de les Xiques. I se li va establir en atenció a tenir-se per conveniente, así por el mal rincón de aquella torre para todo aquel barrio, como porque es bien que haya quien habite junto al portillo de la Barbacana, para que se eviten algunas malas entradas y salidas. Ese portal seguramente sería el, el postic, porque pero así no, no he trobado cabe referencia a un portal que estuviera adjunto a, a, la torre. Y eh, a continuación de aquel establecimiento pues, doncs van a succeint-se pues, doncs, los establecimientos de otros solares eh, colindantes sobretot bueno, cap a 1738 ja havien arribat a lo que era l'última casa que ja donava la plaça de les gallines. Eh, I també a l'eixida del carrer de Sant Joan va ser cap a 1740 quan tot el que era la hereta del postic, que es deia que, pues, que eren unes eres, eh, les, que eren propietat de, dels Pasqual, que tenien també doncs, una casa, una almàcera per, per tota aquella zona, doncs, van començar a vendre solars per edificar. I és tota la part de, del carrer Sant Joan, des, de, des del carrer de Sant Josep fins a arribar al terrer, doncs, tota aquesta part a la dreta i fins al carrer de la Barbacana doncs, va ser tot d'aquella època, 1640. I sí que n'hi havia algunes cases, però de nou en la guerra de successió van quedar arruïnades. N'hi ha una referència en 1649 que digo una casa, pero así, de, pero esta zona de así. Nicolás Espi poseyó y habitó dicha casa hasta el año 1708, en que con ocasión de la turbación de la guerra pasada y cerco de esta villa, casi quedó arruinada en un todo. Y aunque después se intentó su reedificación, acosado de la necesidad y calumnia de los tiempos, jamás pudo conseguirse. Y al final la va a reedificar el Pedro Pascual, que era el, el propietario principal de toda esta zona. bueno, si sí, tenim una imatge del, del carrer de la Barbacana, totes aquestes cases són les que es van construir pues, adossades per darrere a lo que era el mur, que sí que quedava en algun tram, que és el que encara existeix en la placeta de les xiques, i també pegades a, a la torre. vale. i arribem a, a la plaça de Sant Agustí, a la plaça d'Espanya, on estem ara mateix, i de nou trobem els cognoms importants, el Descal, Sant Pere, Almunia, Almúnia, Llàcer, tots els, els propietaris de les cases que, que donaven així, el Calderón, on, la, pues, on estem, i que per darrere tenien quasi totes el seu hort, inclús eh, una bassa que es fa referència moltes vegades que es deia la bassa Jusana, que estaria on ara està el, el Calderón així tenim una imatge de finals del, del DNU en el que encara es veuen alguns, alguns dels edificis en el que seria la, la forma, l'aspecte, encara que alguns reformats en aquest segle, però per fer-se també una idea de les altures, del nombre de plantes que tenien els edificis en aquella època, que tindrien doncs, la planta baixa, la planta primera i, i un porxi eh, més, més baixet i bueno, per supos el convent de Sant Agustí eh, edifici important durant molt de temps i que sí que el descriu el document Diu, tiene, por esta villa, tiene esta villa por edificio suntuoso el antiguo castillo que la dominava i defendia hoy convento real de Sant Agustín. pues con, constan sus paredes por igual de 10 palmos de anchura dispuesto todo según buen arte militar con sus retiradas, fosos y entradas cubiertas, adornado con cuatro torres y contratorres. Bien que en el año 1620, en el conflicto de los terremotos, como queda dicho, se arruinaron las tres. Me va a quedar una. Y después se reedificaron dos, que hoy consta de tres torres. Y es la iglesia, claustro y refectorio todo de sillería. No solo las paredes, sino las bóvedas. Y tiene la iglesia, el coro muy alto y capaz, adornado de una vistosa sillería, pues contiene más de 60. las, las celdas más capaces de lo que pueda explicarse. Una linda sacristía y un trasagrario muy devoto. També el, claustre que es va a reformar en el estilo que en avui es veu a principios del, del 18, en 1713. Y esta también es una zona de, de conflicto a la hora de intentar reconstruirlo porque saben que ni había una capella dedicada a la Verge de Gràcia en la iglesia de San Agustí però també n'hi ha referències de que aquesta capella es va tombar a, principi, bueno, a partir de la desamortització, ja en la dècada de 1830, i realment eh, l'església, que sí la tenim, probablement fora un poc més, més llarga cap a, cap a, la vila, diguem, cap al carrer de Sant, de Sant Tomàs, perquè n'hi ha referències del, del campanar, d'aquesta de, capella, de la porteria, del convent, que realment no, no encaixen d'una altra manera si no és en, en un espai addicional el que veiem en les fotos. I parlant del campanar, en el gravat que he posat allà al principi, el trobem, que és jo crec que l'única representació del, de lo que era el convent de Sant Agustí, a part de l'església que sí que va durar després de la desamortització, però així o sigui, trobem el campanar de Santa Maria, que sí que el reconeixem fàcilment, però esta torre d'ací si, marcada en el número 1, era el campanar de Sant Agustí que ho veiem molt molt senzill però bueno, ja, ja tenim un, un registre gràfic de l'únic. Ara passem a l'espai entre les càrregues de Sant Nicolau i de Sant Francesc el bueno, Raval Nou plenament i de nou els cognoms importants d'aquella època. Sobretot doncs, perquè els edificis d'eixa de, zona doncs, eren bueno, prou importants. Ignacio Sempere Merita, que tenia tot el cantó en el carrer de Sant Nicolau i la plaça i tenia pues, doncs, una casa, hort, almàceres, eh, devia ser un conjunt important. Els Blanes, Sempere, Montllor, Valor, eh, Grau. Grau tenia l'edifici que avui és de la Unió Alcoyana i tenia un corral i un hort que després abarcava tot el que avui és el pàrquing de, del racó que abans era un, un hostal, i en part de, del seu hort també, en 1757 va començar a vendre parcel·les per a construir el que serien les primeres cases del, del carrer de la Casa Blanca, en, en esta zona d'ací. I després li seguirien els hereus de Luis Juan Blanes, que tenia aquest hort, que segurament seria el, el que avui és del círcul industrial. I a la part, a la part trasera pues, doncs, també van anar construint eh, cases. Eh, aquesta zona, encara que ja estava prou desenvolupada a finals del, del segle XVII, encara va trobar eh, marge per anar ampliant-se i densificant-se durant el segle XVIII perquè en el carrer de Santa Rita, en la part que n'hi ha entre el Sant Nicolau i Sant Francesc, eh, la part dreta, anant de Sant Nicolau a Sant Francesc, per situar-se, totes aquestes cases eh, es van, es van establir en 1743. Era un hort dels de, cerebros de Vicent Aleix. És a dir, tota aquesta zona d'ací, eh? a ja veure si, si puc pintar. tota aquesta tot parcel·la d'ací era un hort que estava ahí enclavat fins que Jaume Torregrossa el va comprar, que era part d'una de les cases que donaven al carrer Sant Maure, i va decidir pues, vendre-ho i establir solars per a edificar vivendes. Eh, Enfront mateixa tenia Salvador Pérez, un altre hort o corral que es dedicava per a curar cera, per a, per a fer ciris, veles i, i a més. I este hort sí que va durar més perquè a finals del segle XVIII encara es menciona, 1790 i pico. I el mateix eh, Jaume Torregrosa que va fer aquesta operació urbanística d'ací és el que tenia un hort que estava darrere d'una casa en el carrer Sant Llorenç però que eh, arribava fins al tirador, és a dir, tot, tota això. I el que va fer, doncs, el mateix. Va decidir continuar els carrers de Sant Maure i de Santa Rita fins a arribar al carrer Sant Josep i vendre solars per a que la gent edificara les seues cases. És a dir, tot aquest tota tram d'edificis des del carrer Sant Francesc fins al carrer de, de Sant Josep data de 1752 no tots els edificis, alguns es van reconstruir, ampliar, reformar, etc. Però abans eren horts. I bueno, el carrer El Tap no, perquè darrere estava el tirador, com ara, com ara veurem. Vale. Sí, un altre detall curiós, bueno, a part d'aquests corrals d'ací que estan en, a la part trasera de les cases del carrer Sant Llorenç, eh, precisament la, el, la casa que era de, de Panyos Pastor, que té darrere com, un, un tram molt llarg, això eren eh, corrals que provenien d'un antic carreró que també es va vendre eh, als propietaris de les cases d'ací, sí, però que era un, un carreró per on passava la conducció de l'aigua de, de la vila, que es deia el carreró d'Horta, i es va vendre però, a finals del segle XVII, però encara va, va permanèixer aquest espai eh, com a corrals i, i horts de, de, de les cases d'ahir i en el cantó entre el carrer de Sant Mauro i de Sant Francesc estava el forn, el forn del Raval Nou, que és este que veiem en aquesta foto. Això és el carrer de, de Sant Mauro mirant cap a Sant Nicolau. I de fet, bueno, de nou, la, el que és la tipologia de l'edifici, la forma i l'estètica, veiem que no és, no és eh, contemporània, diguem. És molt, molt d'aquest segle. I, com deia, de fet, en, en aquest edifici, va, inclús en el segle XX, abans que el tombaren, ara n'hi ha un nou, estava ubicada ahir la panaderia Blayet, és a dir, que continuava sent un forn, igual que el del el postic al costat del tou de l'Andana, doncs, aquests edificis diuen que continuaven el seu ús. Anem un, un, cop, un poc més tirant cap a la glorieta, i així, com vos comentava, està el, el, el tirador, l'estenedor de draps, que abarcava des del que era el Col·legi de les Paules fins al carrer de Santa Rita. Eh, això era de la Real Fàbrica de, de Draps, eh, però això pues, arribava fins a on ara està la Textil Alcoyana, que era la casa de, de la Boia. Eh, este sí que va durar prou fins allà a la segona meitat del, del segle de 1870 i pico, quan ja el van vendre perquè ja tenien a més d'aquest estenedor, este el que n'hi havia en el Tossal, on ara està l'escola bueno, industrial, la Politécnica, i el del de, carrer Oliver. És a dir, que aquest estenedor ja no el feien servir, doncs el van vendre per a, per a fer cases, però ja dic, això, en 1870. Eh, per això el carrer del TAP encara no, no s'havia eh, prolongat fins al carrer de Sant Josep. Eh, així darrere, en, la illa, illa de cases que està entre el carrer del Tap, Sant Francesc, Sant Nicolau i la placeta de la Creu Roja era l'or de Nicolau Gisbert que tenia, bueno, en el llibre de la Peita era la, la, casa, l'immoble urbà més valoració de, de, tota la població segurament també per, per l'or que tenia i aquest pati sí que ha perdurat avui en dia com un pati interior que si entreu per Google Maps es veu clarament i i inclús han edificat edificis dins d'aixe pati que, que tenen entrada per, per la placeta de, de la Creu Roja. I en aquesta mateixa placeta eh, n'hi havia un altre forn. Este es coneixia ahí com el, el del Real Patrimonio, que és pues, l'edifici que entrant des de la plaça de Ramon i Cajal a la, a la placeta de la Creu Roja, pues, el que fa cantó. ahí estava. I, bueno, com a edifici rellevant de tota aquesta zona, doncs pues l'església i el convent de... l'església de Sant Mauri i Sant Francesc i el convent de Sant Francesc. L'església que es va construir on estava l'ermita de Sant Mauri, que venia dels terratrèmols de 1620, però que quan, després de la guerra de successió, el primitiu convent de Sant Francesc, bueno, el segon que va haver, perquè el primitiu més o menys va estar en el, el, el centre comercial també, pues, va quedar arruïnat, van decidir traslladar-ho més a prop de la vila i van decidir pues, en el mateix lloc on ja estava l'ermita de, de Sant Mauro pues, fer l'església del convent i dedicar l'església als dos anys. Es va fer l'establiment del solar en 1711 eh, junt al, al hort que tenia adjunt, que és la Glorieta actualment, la primera pedra es va posar en 1719 i es va finalitzar en 1740, perquè quan es va escriure això ja estava acabada. I va ser al voltant d'aquest convent i del seu or on es van anar construint el que va ser realment l'eixample de, principal del segle XVIII, que era el, barri de les Cases noves. bueno, així teniu una imatge de, de l'església. Pues, este barri de les Cases noves eh, abarca el pues que era... Eh, bueno, tot el que coneixem com el, el Partidor, el barri del Partidor, el barri de la Sang i tot Sant Nicolau a partir del carrer de la Cordeta cap amunt fins a arribar al Partidor. És a dir, tot el que estava al voltant de la Glorieta. I així, gràcies als protocols notarials, també tenim doncs, unes dates exactes de quan va començar a construir-se i, i com cada part d'aquest de, de, eixample. El, la propietat estava estructurada d'aquesta manera. Així tenim l'or del convent de Sant Francesc, això seria el carrer del camí, que després continuarà per allà, això és Sant Mateu, els pilonets, la placeta de les Heres, Així tenim el forn del vidre, carrer forn del vidre... Vale, pues, els horts que, com, que formaven el que era el barri de la Sang i els carrers Sant Rafel, Sant Bonaventura, és a dir, el camí cap amunt, eren de, de la família Jordà. I els del carrer Sant Nicolau eh, estaven formats per dos hores separats, que un era de la família Valor, des del carrer La Cordeta fins a aproximadament a mitja de, del tram de la Glorieta, i d'Esmoltó, de des de la Glorieta a cap amunt, incloït inclu, el, el fort del Vidre. Pues el primer que va començar a, a fer la promoció urbanística eh, va ser Esmoltó que era en eh, Diego Molto, eh, sí, era Diego Molto. Va començar en 1733. Es va fer ell la seva casa, la més gran que la resta, i els més pues, doncs, va anar vendre, venent eh, solars de 80 pams de, de fondo, diguem, en amplàries variables. I així, a poquet a poquet, va anar eh, venent i establint solars, fins arribar al forn del vidre, del qual ja tenim menció en 1758 l'edifici eh, del Forn del Vidre. Després es va sumar els, els Valor, que primer va ser Ignacio Valor, va començar a, a vendre cases en 1738, començant lògicament per les que estaven al costat del carrer de la Cordeta i després pujant, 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 fins a arribar de... a tocar en les de Moltó. I després eh, Jordà, que en el moment que es va escriure aquest manuscrit pues, encara no, no havia començat a fer-lo seu, perquè va començar el 1759, pues, poquets anys després, i la majoria de, dels establiments són entre 1760 i 1763. Este sí que va fer una, una barbaritat de, de vivendes, perquè al final en tota aquesta època eh, estava en ple procés d'industrialització, en una afluència de població de les poblacions veïnes eh, impressionant i el recinte que hem vist de, de la vila pues, doncs ja no donava pa més. Començaven a construir-se els ravals a l'eixida dels, dels camins, com es faria a l'eixida del, de, del portal de Riquel, el que seria el carrer de Sant Roc, en la, en la calle Casablanca. Eh, inclús en Alcassares també, unes dècades després, la barbacana, hem vist que hi ha molts llocs on s'estava intentant suplir aquesta demanda de, de vivenda, però realment va ser en aquesta zona d'ací, el barri de les Cases Noves, on es va eh, va haver doncs, una, una explosió en, en la superfície construïda i que no va superar-se ja fins el segle XIX, de perquè realment es va cobrir aquesta demanda per l'increment per demogràfic, però es va quedar ahí. Realment el, la superfície construïda no va augmentar fins que no es va fer doncs, el que és ara eh, Avinguda País Valencià i de més i, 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 i en això, perquè després va, va ser necessari el projecte d'Eixample i rectificació, passar els rius a fer el barri de Santa Rosa de l'Eixample. El, el que vull dir és que realment aquest va ser l'últim moment fins que no es van proposar els plans d'eixample moderns que es va ampliar la, la població. Així teniu bueno, una vista del, del, que és Sant Nicolauet i aquest edifici d'ací era el, de, el del Forn del Vidre. També en eixa tipologia que hem vist que és prou similar a, la, a la dels forns, bueno, edificis d'aquella època. Bé, i en això ja hem fet un repàs a, a tot el que era la, la vila, dins de les muralles, l'eixample que s'estava fent en aquella època, eh, basant-se més o menys en el que diu aquest llibre, però ja dic aportant molt perquè hi ha molta informació en documents com els protocols notarials que es permituixen doncs, fer aquesta reconstrucció en prou detall perquè realment cada parcel·la que apareixia ahir en el pla el té el seu nom i cognoms. Eh, pero bueno eso ya es eh, historia para otro momento así que así acabe gracias y ahora si algún alguna pregunta creo que tenía un micro por ahí podies tornar a veure el Sant Sepulcre i faré... La, la foto? No, la foto no, el pla. El, el pla no. A veure, vale. que, espera, ja, igual així sí, es veu sí, millor. Sí. Bueno. Vale, ahí el Sant Sepulcre... A veure... Eh, el carreró del Santíssimo, mm -hmm. allà, és el que va dir després el carreró de, de les, Monge. les Monges, sí. Que era I, el i, i que ahí estava la la porta d'entrada uh -huh. per darrere. No sé si en aquell moment hi havia porta o no. Sé que ah. posteriorment sí. sí. Sí, vale, i i va ser el carreró de les Monges. Sí, correcte. I després veig jo que en quan van fer el pont de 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 Sant Jordi eh pràcticament es van carregar el Sant Sepulcre. Vull dir, sí. va desaparèixer eh, la, la part del Morà i, mm -hmm. i, i l'Hort, sí. i se va desaparèixer. Que es van quedar sense, sense Hort? Sí. sí, sí, sí. Perquè, perquè van tirar per cavall... Es van, i, es van donar la parceleta que, que és la façana que es veu ara des de Santo Tomàs, però eh, més. Sí, i, i un poquet que en principi era un mur i després uh -huh. es veu que ho van vendre i han edificat les cases que n'hi ha al costat de Sant Sepulcre, de la, uh -huh. de la porta de l'entrada per, per Sant Tomàs. Sí, Taflani, I sí. per que es veu, tot el barri de carnisseries va desaparèixer. Sí, També. sí, sí tot, tot això, totes aquestes cases així, un forn que tampoc he mencionat, si n'hi havia un altre forn, el forn del Raval Vell, eh, bueno, tot això va, va desaparèixer. Tot, tot. Ja va fer el, carrer de Santo Tomàs. Sí, l'ampliació del carrer de Santo Tomàs. Vale. Això anys 20 del segle XX. Sí, sí. Mm -hmm. I una altra pregunta. Estropes borbòniques per, per Alcant, per on van entrar, per, per... No, l'organització de José Luis, sí. ho pot explicar, no? Sí. Per Sant Mauro. Per Sant Mauro. Per la zona principal del parc. Mm Ja, no hi havia ningú portal, no era el portal de Sant Nicolà. Era sí. una fortificació molt, molt ah, és que com es parla d'una d'una fortalea, fortalea. També... Jo creia que era un portal. I, i n'hi no havia, i havia ja. un altre també al costat del tirador, una bateria. Ja. O sigui, que van fer ahir... Imagina que un poquet a, a pressa, no? Mm. Farien les fortificacions. Vale, vale. I... Va. Aprofitem. Eh, ahir era un poc com va passar la Sardena, no? que confiaven... Això era un bosc per les referències que apareix en uh -huh. la zona de les Ombries i parla que era un bosc tan intrincat que no esperaven l'atac per ahir. De fet, els alcoyans aprofitaven per emboscar-se, totes les eixides que van fer, de fet fins i tot Chávez, que és un dels principals generals borbònics, eh va caure prisoner en un en un avanç que van fer, no? I els... sobretot els alcoyans defensaven en aquesta zona que que no, no fora atacat per això, perquè era una zona molt, molt protegida per la vegetació. De fet, parlen d'això, d'un bosc que mm. pràcticament... I els atacs es esperaven per, per la zona de, de Riquer, que per ahir van porar la... Eh, van reforçar mm. perquè s'esperaven que atacaren per, per Banyeres, però es Borbonis i -hmm. per l'altre costat. Ara, per ahir també... Bueno. Igual ja no pels atacs, igual també pel setge i demés, doncs, N hi havia el carrer Sant Joan, la, el poblet i demés, que estava tot destrossat després de la guerra. O sigui que per allà, bueno, i tota la zona de, per, per Sant Mauro, més encara. O sigui que, que sí. Algú més? No? Uno, dos... Doncs <laughs> pues ja. Vale. Okay. Moltes Moltes gràcies.